Mai no heu tingut un somni? Jo vaig somiar un cop. Soc dolent, vil i pervers. I a menyspreu cargolo el gest, i amb violència he tacat la pista. Però malgrat fer tanta guerra, i d'un garfi a la mà esquerra, jo sempre he desitjat ser pianista. Em pots veure a l'escenari fent de Mozart, i tocant les notes faig volar. Vull que em tinguin por i tant, però amb el meu talent de fan. Gràcies, perquè també en el fons jo puc somiar. Ni pot somiar. Prou que ho sembla, però no sóc cruel ni malvat. Tot i que dono pallissa, sóc d'aquells dels qui somien. I com qualsevol altre puc somiar. Tinc cicatrius bons i blaus i la pell de vell em cau. I de la cara no farem menció. Però malgrat sis dits veuràs el meu coll i el meu nas. Un dia vull tenir una relació. Jo m'imagino amb una maca senyoreta i remo en una barca vora el riu. Tot i ser un poc que vergonya, vull amor, no estic de conya. Perquè també en el fons jo puc somiar. Jo puc somiar. Sé que un dia és l'amor qui triomfarà. Tinc un rostre horripilant, però per dins ja no en somiant. I com qualsevol altre puc somiar. En Port vol retirar-se i ser florista. En Gunter interior sap dissenyar. L'Olf vol fer de mi, amb la tela fa pasta soblens. Fer ganxet, cosí vol, quan t'hi tenies fer guinyol. I en Vladimir fa col·leccions de monicons. I tu què? Perdó? Què somies? No, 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 ho sento, tios. Jo no canto. Els meus somnis són comptats, i molt menys delicats, i ocorren en llocs assolellats. Una illa compraré, per fi sol descansaré. Amb piles de diners i bronzejar. Jo puc somiar. Només vull els fanalets veure brillar. Sí! M'agrada el temps que corre, més tan lluny d'aquella torre. Com tots aquests companys jo puc somiar. Tu pots somiar. Diferents entre nosaltres no som pas. Vine i veuràs. Digues bèsties, perfecte. Sàdics. Però també optimistes fàcils. Perquè també no ens podem somiar. Jo puc somiar. Si també en el fons